Bon dia a tothom. Benvinguts a totes y a tots a Sant Lluís. Bienvenidas a todas y a todos al municipio de San Luis. Como alcaldessa és un orgullo acoger... Com a alcaldessa és un orgull acollir aquestes terceres trobades mediterrànies Albert Camus en aquesta sala precisament que du el seu nom. Vull especialment donar la benvinguda i les gràcies per estar aquí a tots els ponents. Permeteu-me que mencioni des de la il·lusió i l'emoció que em produeix això, el fet de tenir a l'Alicia Cintas en aquesta ocasió, la nostra veïna, i aquí conec des de que era una nena. Gràcies. Gràcies a tots per formar part d'aquestes jornades que durant els propers 2 dies ens introduiran en un espai de reflexió. És un parèntesi enmig d'una societat estressada i accelerada. Posareu el pensament d'en Camus, al voltant del Camus, en l'eix del debat, sense més exigència que de ser capaços de plantejar-nos aquelles qüestions que massa vegades no tenim temps de plantejar-nos. I encara més sorprenent, treballarem junts per trobar respostes a través del diàleg i amb el diàleg com a única eina. No hi ha vida sense diàleg. Aquest és el lema d'aquestes jornades. No puc estar-hi més d'acord, entenent el diàleg com un conjunt d'accions. Observar, escoltar, sentir i reflexionar. I, sobretot, definitivament, compartir. Centrem-nos en el diàleg fructífer i productiu, aquell que es construeix des de la diversitat i la pluralitat, aquell que supera barreres, dogmes i obstinacions, el diàleg que supera els monòlegs confrontats, el que en realitat persegueix la construcció i no la imposició, el que pretén aprendre i no vèncer, el diàleg que construeix camins que ens uneixen els uns als altres des del respecte a la diversitat, no el que ens tanca en guetos mentals i intel·lectuals. Aquestes trobades ens ofereixen l'oportunitat de parar i d'observar, l'ocasió d'escoltar, de sentir i de reflexionar, per compartir i debatre. Us convido a disfrutar-les i a treure'n el més gran profit. Permeteu-me que agraeixi el gran esforç que l'organització ha fet. Sandra, moltíssimes gràcies a tu i a tot el teu equip per poder fer realitat aquest esdeveniment en aquests moments. També donar les gràcies a totes les persones que, treballant de manera anònima, feu possible que tot surti bé i que tots nosaltres puguem disfrutar d'aquest esdeveniment. Doncs posem-nos a reflexionar, per això estem aquí. Només desitjo que salveu plenament d'aquestes trobades. Muy buenos días a todas. Molt bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos un any més en aquestes trobades mediterrànies Albert Camus de Sant Lluís. Moltíssimes gràcies, Carol, i al teu equip, a tots els qui feu possible aquest projecte. Moltes gràcies sobretot a vosaltres, al públic, per ser fidels a aquesta cita anual de reflexió crítica centrada en la Mediterrània i també per ser aquesta plataforma de les veus actuals. Moltíssimes gràcies per la vostra paciència, comprensió, per tots aquests canvis que hi ha hagut a nivell organitzatiu, els temps que travessem. Gràcies per entendre que estem en aquesta sala d'aquesta manera. Tractarem de reconstruir aquesta màgia que des del 2017 hem aconseguit en aquesta sala polivalent Albert Camus. I ara simplement arrenquem aquesta edició 2021 al voltant d'aquesta frase de Camus: no hi ha vida sense diàleg. I dono la benvinguda a Anne Proutot, la presidenta de la Societat d'Estudis Camusians, que arrenca aquestes jornades. Gràcies.
Bonjour. Hola, bon dia. Em poso l'alarma per saber quan m'he d'aturar. Estic molt feliç d'estar aquí. No és la primera vegada que vinc a Menorca i d'entrada m'agradaria donar les gràcies a les trobades per aquesta acollida tan calorosa, tan humana i dir-vos fins a quin punt la Societat d'Estudis Camusians que jo represento doncs està tan contenta de donar suport a un esdeveniment com aquest tan sincer que amb creativitat tracta de tornar la paraula de Camus, de fer-la viva. També voldria donar les gràcies a Michel Barré, que és el conseller científic d'aquestes trobades, perquè ell em va proposar aquest tema del qual us parlaré aquest dematí. Ell n'ha tingut la idea i aquest tema doncs, té per títol a la font de l'obra, l'origen de l'obra, un diàleg silenciós amb el pare, el professor i la mare. Aquesta qüestió del diàleg que ens ocuparà durant aquests dies em remet d'entrada als quaderns, als carnets, aquests quaderns que són diaris de creació que ell va escriure des del 35 fins a la seva mort. Són documents preciosos sobre el seu itinerari. I voldria començar per un fragment d'aquests diaris. És el 8 d'agost del 57 i és un fragment en què Camus està desanimat per la primera vegada després de llegir Crim i Càstig, l'obra de Dostoievski. Tinc molts dubtes sobre la meva vocació. M'estic plantejant seriosament la possibilitat de renunciar. Sempre he pensat que la creació era un diàleg, però amb qui? La nostra societat literària, al principi de la qual és la maldat mediocre, on l'ofensa substitueix un mètode crític, la societat, ras i curt, un poble que no llegeix, una classe burgesa que llegeix el diari i 2 llibres de moda un cop a l'any. En realitat, el creador avui només pot ser un profeta solitari. Soc jo, aquest creador? Jo ho vaig creure. La raó d'aquest pas, d'aquest paràgraf o d'aquest pas cap al buit no és un desànim respecte de les seves pròpies possibilitats, respecte dels seus propis recursos. Aquí qüestiona especialment la qüestió de la recepció. Fins a quin punt i en quines condicions treballar i amb qui treballar. Poca o massa poca solidaritat entre els escriptors, poca o cap lectura acurada. Sabem que a Camus li agradava dir l'únic que demano és que em llegeixin amb atenció. Si sembla profundament decebut amb aquesta relació en l'intercanvi amb els seus contemporanis, ens podem imaginar que continués mantenint un diàleg silenciós amb aquestes figures fonamentals de la infància, el pare, la mare i el professor. Aquesta idea és més que imaginable perquè, tant si som artistes o no, la part de la infància sempre té un paper determinat en els nostres destins. I tanmateix el terme diàleg planteja qüestions aquí en el sentit que el diàleg suposa 2 interlocutors. De fet, el pare de Camus va morir feia temps. Va morir quan el jove Albert Camus només tenia 1 any. Per tant, aquest diàleg amb aquesta persona que havia mort a la batalla de la Marne el 1914, un diàleg amb la mare. Sabem que era mig sorda, que el seu llenguatge era poc desenvolupat, que sempre havia estat limitada a l'hora de parlar. Quin diàleg podia ser aquest? I la tercera figura, el mestre, una mena de pare substitut, que serà més un interlocutor de Camus, però també de manera ocasional. Darrere d'aquest diàleg, què hem d'entendre en aquest context? Doncs un lligam, potser una atenció viva cap a aquestes persones, aquestes figures de la infància. Un diàleg que seria una forma de lleialtat cap a aquestes figures que marcaran per sempre més l'imaginari de l'artista.
i que representaran una font a la qual sempre serà possible treure'n alguna cosa. I és en la darrera obra de Camus, El primer home, l'obra de la maduresa artística, una maduresa humana, que la presència d'aquestes tres figures es veu amb tota la seva brillantesa. El primer home, el text definitiu que escrivia quan va morir el 1960, gràcies a la Catherine, la seva filla, va ser publicat el 1994. El primer text, el primer home, és un text inacabat, no sabem si s'hagués publicat igual. En qualsevol cas, parlaré d'aquest magnífic text. Molts diuen que encara que fos un esbós, és un esbós prodigiós, i com és una novel·la d'inspiració autobiogràfica, doncs sabem que estem molt a prop de la infància d'en Camus, encara que ell hagués optat per les novel·les i crea un doble anomenat Jacques Cormery. Parlaré, per tant, del text que hem editat i parlaré dels annexes, dels esborranys, dels fragments que estan al voltant d'aquest text. És una obra per fer encara, serà el fonament de la nostra reflexió. Abans d'arribar-hi, sempre com a tall d'introducció, voldria esmentar un altre gran text que demostra que no ens equivoquem en imaginar aquest diàleg interior, un diàleg de vegades silenciós que Camus no ha deixat de mantenir mai amb aquestes figures. Aquest és el pròleg de L'Envers et l'Endroit, que va aparèixer el 1958, en el qual havia estat pensant des de feia anys. Sempre he pensat que aquest pròleg era una molt bona porta d'entrada per conèixer en Camus. És un text sorprenent perquè publicat el 1958, 2 anys abans de la mort de l'escriptor. Aquest pròleg és un prefaci testamentari on Camus fa una mena d'anamnesi, una revisió de la seva vida com a artista. L'Envers et l'Endroit, aparegut el 1937, doncs Camus havia considerat que aquest text era maldestre, que estava mal escrit i que no desitjava que es reedités. Brice Perrin, un crític, li va dir en aquest text, L'Envers et l'Endroit, que ja era autobiogràfic, hi ha més amor que en totes les pàgines que has escrit després. El 1958 és com si Camus reconsiderés aquest text des dels seus orígens, entenent la part de veritat, la part d'amor que hi havia, encara que fos una mica maldestre per ell a nivell estètic. Estem al 1958, acaba de rebre el Premi Nobel de Literatura, la qual cosa no és poca cosa, és un gran moment culminant per ell, quan escriu aquest pròleg. I al final d'aquest pròleg, quan ha fet el balanç d'aquests anys, doncs espera una propera obra, i aquesta obra podria anomenar-se El primer home, perquè l'està escrivint quan publica aquest pròleg, i allí espera escriure un text en què finalment hi haurà també quelcom que representa la veritat, aquesta mena d'amor, al mateix temps que aquest domini artístic, que hi hagi equilibri entre el que és i el que diu. És un moment també en què escoltem l'artista. Per què escric? Per què continuo escrivint? Què és el que em fa escriure? I què em queda per escriure? I veiem perfectament que fins a quin punt ser artista representa per ell una necessitat vital. No m'oblido que us estic dient que aquest text il·lumina el nostre tema, perquè ell escriu: cada artista conserva en el seu interior una font única que nodreix durant la seva vida el que és i el que diu. Quan la font s'ha assecat, veiem com el treball es va reduint i es va esglaonant gradualment. Són les males terres de l'art, el corrent invisible ja no rega. Jo sé que la meva font, el meu origen està en l'Envers et l'Endroit, en aquest món de pobresa i de llum,
on visc des de fa molt de temps. Aquesta font al dur al territori de la infància és una metàfora. La font que a Camus li agrada desplegar aquí sembla clar que el fa escriure, expressar-se, el carrega per continuar amb la metàfora. Aquesta obra, el que Romà viu quan ja hem viscut i escrit bastantes coses, és sentir que tenim quelcom de viu que es vol expressar. Malgrat el temps, l'exili està amagat en aquest món de la infància. Aquest prefaci és l'ocasió d'expressar aquest deute a la seva família, que no sabia llegir, que li va transmetre grans valors. Al final del seu pròleg menciona aquesta obra per venir i res no m'impedeix de somiar, ho aconseguiré i posaré al centre d'aquesta obra l'admirable silenci d'una mare i l'esforç d'un home per retrobar una justícia o un amor que equilibri aquest silenci. I també aquesta bella frase: res no m'impedeix de somiar de l'exili, a l'hora de l'exili, perquè sé de ben segur que una obra dona aquest gran camí per retrobar les dues o tres imatges simples i grans sobre les quals el cor s'ha obert una primera vegada. El més flagrant al final d'aquest prefaci és la presència de la mare, de la qual escoltem, veiem el lloc important, és consubstanciada a la creació, està teixida amb la creació. Acabarem amb la mare, per aquesta mare mitificada que ens juga, que té un rol central. Quan a les dues o tres grans imatges, quines són? Podem pensar que les imatges relacionades amb el pare i el professor en formen part. Jo em pregunto, començant amb vosaltres aquesta conferència, si el primer home no és l'oportunitat precisament de reprendre, de començar un diàleg amb aquestes persones. Proposo que parlem del professor primer, del qual ja haureu sentit parlar, i començar per aquesta carta tan coneguda, escrita en un moment important, el Premi Nobel de Literatura, molt contrastat per Camus, perquè hi ha joia, hi ha orgull i també angoixa. Ell té 44 anys només, és molt jove. I una part de la premsa no l'acull amb massa tendresa, que diguem. En aquest moment de reconeixement, ell no oblida els seus, començant per aquest professor. I de fet, a través d'aquest gest, d'aquesta carta que escriu en el seu professor, torna a llegir aquesta obra literària davant del seu professor. 19 de novembre del 57, estimat senyor Germain, el soroll que m'ha envoltat aquests dies s'ha apagat i ara us vinc a parlar de tot cor. M'acaben de fer un bé massa gran que no he ni buscat ni demanat, però quan he après aquesta novel·la, el meu primer pensament després de la meva mare ha estat per a vostè. Sense aquesta mà afectuosa que m'heu donat en aquest infant pobre, doncs res de tot això no hagués passat. I acaba dient-li: l'abraço amb tot el meu cor. Un extracte del que li contesta ell: doncs moltíssimes gràcies pel teu gest graciós, no sé com donar-te les gràcies. Si fos possible, m'encantaria estrènyer, abraçar ben fort el meu petit Camus, com sempre seguiràs per a mi. Una carta molt marcant, que és un testimoni d'aquesta fidelitat en aquests moments de glòria, entre comentes. Però és interessant de veure com a través d'aquestes dues cartes el temps sembla esborrat tant en la carta de Camus com en la resposta de Germain. El joc del que té el Premi Nobel es confon amb el joc narrat per aquest alumne i al final
us abraço amb totes les meves forces, n'és un testimoni, perquè sabem que en Camus no té por mai de mostrar el seu afecte cap a amics com a René Charles, etc. Però trobo que aquí us abraço amb totes les meves forces té quelcom d'infantil. I la resposta de Germain, ell també voldria estrènyer aquest Camus i aquest Camus jove, aquest infant. Semblen lligams de pare a fill, amb aquests lligams intactes d'aquestes emocions. La carta és un element de reconeixement, però hem d'esperar el primer home perquè la figura d'inspiració que és el senyor Germain s'anomena el senyor Bernard en la novel·la, està desplegat. Camus escriu, senyor Bernard, el seu professor de certificat d'estudis havia tingut tot el seu pes en un moment donat per modificar el destí d'aquest infant del qual es feia càrrec. Modificar el destí d'algú, doncs Camus no utilitza qualsevol verb. Tots podríem testimoniar de la repercussió en la nostra vida, abans ho comentàvem durant l'esmorzar, d'una paraula, d'uns ànims, d'un reconeixement, oi? I aquí sentim que és més que això. El caràcter retrospectiu és un text escrit uns quants anys després. Això fa aparèixer encara més la repercussió, el pes, la inflexió decisiva a través d'una intervenció, diria que pràcticament demiúrgica, modificar el seu destí com si hagués ajudat un déu per ajudar aquest petit Camus. Aquest home, el senyor Germain, no només s'ocupa de l'Albert Camus, sinó dels nombrosos orfes d'aquesta Primera Guerra Mundial i els ofereix una relació personal. El seu professor no els ensenya només allò pel qual el pagaven, els acollia amb simplicitat en la seva vida personal, més que una feina, ell fa una feina amb una verdadera vocació. Ell convencerà la mare i l'àvia de Camus que el deixin seguir estudiant. No era evident perquè havia de dur diners a casa i treballar com a aprenent. Cal rellegir-ho tot això, però hi ha molta delicadesa, molta intel·ligència en les relacions i ell acaba obtenint el seu consentiment. És molt important anar a classes del vespre. Entre tots els aspectes que tenen una incidència, doncs retindré la porta d'entrada en el món que representa l'escola. I ell escriu, per exemple, els manuals sempre els que eren manuals durs, i aquests infants nascuts a Algèria que només coneixien el sirocco, les tempestes prodigioses, la sorra de les platges i el mar en flames sota el sol, llegia amb aplicació relats en què els infants tornaven a casa morts de fred. I Jacques escriu, pour Jacques, ces récits étaient l'exotisme même, l'escola republicana, un lloc d'exotisme, un espai que obre als imaginaris i també que li dona aquest gust per les històries que transporta aquest infant cap a un altre lloc. És molt important obrir l'espai quan saps totes les metàfores que hi ha al primer home que subratllen que els pobres estan tancats. L'illa de la pobresa, la fortalesa sense pont. Aquí veiem que les classes van permetre, és a dir, accedir a una altra vida, un altre decorat. És el que ell anomena la fam de la descoberta, i acabaré amb el més essencial. Té aquesta funció de pare substitut, i cito a Camus. Aquest no havia conegut el seu pare, però n'hi parlava sovint d'una manera una mica mitològica i sempre havia sapigut substituir el seu pare. I això passa a través de la mediació, a través de les històries. I un moment molt important del primer home és quan el senyor Germain, en una mena d'intuïció genial,
llegeix una novel·la que es diu Les Croix de Bois de Dorgelès, una novel·la sobre la Primera Guerra Mundial, una novel·la que gairebé va guanyar el Premi Goncourt, aquell any el va guanyar Proust. El llegeix a nens de 10 anys, una novel·la de gran contingut literari, i els fa reviure escenes de guerra que els seus pares havien pogut viure, i molts d'aquests pares no havien tornat. I Camus precisa, tot és important en el gest educatiu, en l'educació. Camus diu, escoltava amb tot el seu cor, el Jacques Cornery, una història que el seu mestre li llegia amb tot el cor, des del fons del cor, i cito a Camus. I va arribar el dia, al final de l'any, el senyor Bernard ens va llegir amb una veu sorda la mort de D, quan va tancar el llibre en silenci, confrontat amb la seva emoció i els seus records, va aixecar els ulls, va mirar la classe, que estava en silenci, i va veure en Jacques, a la primera fila, que el mirava fixament, amb la cara plena de llàgrimes, sanglotant constantment, i semblava que mai acabaria de sanglotar. Noi, li va dir el senyor Bernard, amb una veu que gairebé no es podia sentir, i es va aixecar per anar a guardar el llibre a l'armari al fons de la classe. Entenem l'emoció del nen. És una mena de catarsi, podríem considerar-ho així. Imaginem que en aquella època aquesta escolta psicològica no existia, ni l'entorn familiar ni l'època afavorien tenir en compte la tristesa dels nens. I aquí es converteix en quelcom de possible plorar una altra mort que s'assembla a la del pare. Però l'experiència que provoca Louis Germain no s'acaba aquí. Cito el primer home. Anys més tard, quan el nen es va convertir en adult i el va anar a veure, li va donar aquell llibre, la lectura del qual l'havia marcat. És per tu. En Jacques va rebre el llibre cobert de paper de la botiga i sense cap inscripció, i abans d'obrir-lo sabia que era Les Croix du Bois. Vas plorar l'últim dia, te'n recordes? Des d'aquell dia, aquest llibre et pertany. De la virtut dels llibres, que permeten una manera de sublimació, que permeten sentir-nos menys sols en la nostra vida, de fer que la ferida del pare sigui menys viva. Donant-li aquest llibre, a més que li pertany des del moment que va plorar escoltant llegir aquest llibre, Louis Germain li revela el fonament de la literatura i el que condicionarà posteriorment una de les funcions de la literatura per Camus. És a dir, que si la literatura no ajuda a viure, no és res. Dostoievski, René Char, Martin Dugard. Camus sovint acabava els seus homenatges amb aquesta fórmula: ens ajuda a viure i a esperar. I va ser una preocupació constant per l'escriptor, perquè confiava, o deia a Carnet, al 56, sempre he pensat que l'art no era res si no feia bé als altres, si no ajudava. I aquest gest del professor és emblemàtic de l'experiència personal de la lectura i del que produeix aquesta experiència en el secret de les vides i del poder que té. Acabem de veure aquestes actituds paternals per part del professor que van ser molt importants perquè Camus continués estudiant. I ara passem a la figura del pare veritable. Seria molt difícil parlar d'aquest diàleg silenciós amb el pare sense tenir en compte el primer home. I el que m'ha interessat és veure com Camus, com a escriptor, triava escenificar aquest diàleg i mostrar aquest lligam aparentment inexistent amb el seu pare i com gràcies a aquest text literari va a la cerca del pare. I la primera part del primer home es diu A la recerca del pare.
Davant la tomba del pare, el protagonista del primer home, una mena de doble d'Albert Camus, se sent molt proper, més que mai, respecte a aquell que el va deixar orfe quan tenia 1 any. I aquesta escena inaugural passa a l'inici de la novel·la. Gairebé a l'inici, perquè la novel·la comença amb el naixement del narrador i després, en un segon capítol, que està relacionat amb el del naixement, gràcies a l'el·lipsi, 40 anys més tard, estem amb el narrador que arriba a Saint-Brieuc i que anirà per primera vegada a visitar la tomba del seu pare. Jo trobo interessant que el narrador fa el lligam entre l'escena del naixement, que és grandiosa, i aquesta escena al cementiri. I la relaciona perquè potser és una mena de segon naixement per Camus. En els esborranys hi havia fins i tot una nota que imaginava començar la novel·la per l'escena del cementiri. És una novel·la inacabada, per tant estem fent suposicions. Aquesta primera part va ser pensada, retreballada. Camus triarà, doncs, de descriure aquest moment, aquesta mena de trobada del pare, com una escena apocalíptica. Apocalíptica en el sentit etimològic del terme de revelació, que passa una mica per l'experiència d'un desastre. Escenificarà un personatge, el fill, que passaria d'una imatge abstracta del pare, d'un patiment abstracte, a una emoció viva i dolorosa. La tomba, aquell lloc on hi ha les despulles dels seus pares, li permeten començar un camí, potser un diàleg, i començar, per descomptat, aquest llibre. Però abans d'arribar a aquesta escena de la tomba, Camus començarà amb la trobada del guardià del cementiri que li dirà on és la tomba. Aquest guardià sembla emocionat respecte al fill, però el fill diu que no sent res, no tenia ni 1 any quan va morir, sap? I Camus diu no es podia inventar una pietat que no tenia. És com si la novel·la intentés dir que fins aquell moment no hi havia existit el diàleg amb el pare. I com que la mare va al cementiri, el fill va al cementiri, és per complaure-la. És com si tots els signes del text volguessin recomposar l'imatge d'un home indiferent i per això la sorpresa davant la tomba serà encara més gran. I el narrador veu que, tot i que només hi hagi cendra i pols, el seu pare li sembla una persona viva. És tot un seguit d'emocions, un pare que va morir molt jove durant la batalla de la Marne. És una revelació, és un passatge molt bonic i el fill està molt emocionat davant la tomba per aquestes referències cronològiques, plora davant la injustícia del temps de vida desaparegut, trencat per la guerra, i les generacions aquí es barregen. Hi ha metàfores com la d'una estàtua. I Camus escriu, no era massa tard, podia buscar i veure qui era aquest home, que li semblava ara més proper que qualsevol altre ésser. I posarà en marxa aquesta feina també a l'annexa. Veu com al costat de la tomba el temps desapareix. Veiem el que passa a través de la literatura. Camus va esperar aquesta darrera obra per escenificar la recerca del pare en una mena de rèquiem. I el que l'emociona era que fins ara no havia pensat en aquest home com un ésser viu, sinó més aviat com a un desconegut. I hi ha diferents fragments que mostren que el fill tenia aquesta missió respecte al pare, i en citaré un. Van passar com a desconeguts per aquesta terra. Fins i tot la meva funció és que a través d'aquest llibre l'ombra es quedi aquí després d'haver passat per aquesta terra. Camus intentarà ressuscitar i donar-li un destí al pare, un pare que només havia conegut l'anonimat i el fracàs. La mare se'n recorda de molt poques coses. A la cuina, i és una mica mòrbid, esclata un obús.
hi ha algunes cartes però no se'n recorda, sí, s'assemblava a tu, era intel·ligent com tu. I el que ell sap, i no m'estendré, li expliquen dues anècdotes de la vida del seu pare, les recordaré breument. El seu pare va veure com maten un assassí que havia comès un crim atroç. Tothom sap que aquesta execució era merescuda i quan el pare de Camus va veure aquesta execució torna trasbalsat. I Camus farà servir aquesta anècdota quan escriurà reflexions sobre la guillotina, està contra la pena de mort, quan la justícia pot ser justícia d'aquesta manera, aquesta anècdota tindrà una repercussió. I l'altra, el seu pare durant la guerra del Marroc, que veu un soldat i diu un home no fa això, un home evita que això passi. Això són dues anècdotes importants que tindran un impacte en Camus, que rebutjarà la pena de mort, la violència i que es formarà a la base del seu humanisme. Però no continuaré aquí. Aquesta és l'herència ideològica fonamental rebuda del seu pare. M'agradaria veure les repercussions en l'orientació de l'obra, sobre el seu motiu per escriure, perquè per Camus no és possible que una vida humana sigui oblidada. No és possible que aquest mort desconegut de Saint-Brieuc es quedi a l'ombra. S'ha de mostrar a través de la literatura que un home ha passat per aquesta vida, que una vida humana és sagrada, sigui com sigui. I aquí la novel·la explicarà una història, li donarà un sentit, una unitat, una visibilitat a un destí que estava oblidat o que estava abocat a ser anihilat. Camus diu arrencar aquesta família al destí dels pobres, que és de desaparèixer de la història sense deixar cap traça. És un combat contra l'absurd. El destí del pare en podria ser una representació i això ens remet a un capítol de l'Home revoltat que es diu L'home i l'art i tot el que Camus hi explica sobre la funció de l'art i la creació corregida. Etienne Barrier comenta el que significa aquesta expressió corregida. Entén que la ficció de la novel·la o l'esforç de l'art no consisteix a fer el món d'un lloc més bonic, sinó a col·locar o a mostrar el nostre món tal com és sota el signe de la bellesa. No es tracta de corregir les criatures, sinó de projectar la llum de l'estil sobre la imperfecció d'allò real. I és veritat que a través del primer home el pare no tornarà a la vida, la seva vida continuarà sent incomprensible, però la novel·la de la seva vida, i faig servir termes de Camus, afegeix alguna cosa que canviarà aquest real. A la novel·la permetrà al personatge arribar al final del seu destí, acabar alguna cosa que d'altra manera hagués restat dispersat i convertir-se en una cosa perenne. La novel·la permet, penso, de continuar viu. És una mena de victòria provisional sobre la mort, que és una cosa possible a través del text literari. Podem conèixer el pare a través d'aquesta novel·la. Aquest diàleg amb el pare, més enllà de la repercussió íntima, familiar i ètica, ha permès dur a terme aquesta reflexió camusiana sobre el sentit de l'art com a forma de revolta. La darrera figura, però no per això menys important, és la figura de la mare. Tenim ganes, sabem que és un territori sagrat, ens podríem gairebé descalçar. Sabem que aquesta mare, des de l'inici de la vida com a escriptor de Camus, va ser important. Parlava de carnet abans, d'aquests quaderns. Camus té 22 anys quan comença a escriure'ls. I els comença de manera solemne, el que vull dir. A 22 anys ja tenia de confiança, era conscient de la seva responsabilitat. I diu,
des de les primeres pàgines, a 22 anys, fa referència a la seva mare i diu que la mare constitueix tota la seva sensibilitat. Això ja ens dona una pista per entendre la mare i reconeix que ella està al centre de la seva trajectòria i a les primeres pàgines de Carnet de quaderns parla amb nostàlgia del que ha perdut una illa a la societat. Veiem que hi ha una fidelitat fonamental, hi ha intencions amagades, aquest compromís radical amb la creació. Tot es diu amb una lucidesa premonitòria i trobem aquesta mare, el primer home, i a la primera pàgina del primer home, perquè se li dedica l'obra, per tu, que mai podràs llegir aquest llibre. La novel·la comença amb aquesta tensió no resolta, amb aquest sentit d'impotència. Es crea un personatge a partir de la persona de la mare que ens permetrà entrar en la complexitat, en la profunditat. El que és interessant és que veiem que la novel·la és fidel a allò real. Veiem que davant els nostres ulls se'ns presenta aquesta dona humil, tancada en el seu silenci, sense desir, sotmesa als dies, mig sorda, limitada en el seu llenguatge, que estima el seu fill però que no ho pot demostrar. Veiem aquest personatge com es va dibuixant. Els termes que utilitza el narrador mostren l'absència de futur, la vida limitada, l'estratègia de mires, hi ha la finestra, la mare, veiem que està asseguda a l'ombra i que mira la vida que passa al carrer i veiem aquest tancament de la mare des de tots els punts de vista. I també alhora hi ha una mena de reconstitució i per altra banda veiem alguna cosa que esmentàvem abans que permet transfigurar allò real. És a dir, que l'adult que escriu reavaluarà aquesta dona veient la seva vida. Hi ha una mena de superposició subtil i darrere l'aparent fracàs d'aquesta dona hi ha una resistència. Aquesta dona ha resistit, no va baixar els braços. Es parla de la seva bellesa, de la seva elegància malgrat la pobresa. Veiem que en aquesta novel·la, amb les possibilitats que tenia, ella va aguantar, no va caure en la violència, no va abandonar els seus. I fins i tot aquest silenci, que era molt inquietant pel nen, es veu des d'un altre punt de vista pel narrador del primer home, i cito, ell parlava sense parar i no era capaç de trobar amb milers de paraules el que ella podia dir amb només un silenci. El silenci fa por, i ho veiem, el primer home, que el silenci fa por, però alhora aquest mutisme es veu com una de les majors eloqüències. És com si Camus transformés aquesta persona en una heroïna i convertir la mare en una heroïna es veu encara més en els annexes perquè es parla des d'un punt de vista líric, es col·loca la mare sobre un pedestal. Oh mare, més veritable que tot el que he estimat en aquest món. I veiem que el narrador veu a la mare com una mare alliberada d'aquest silenci que la tanca. Es fa referència també a la religió i potser ens poden sorprendre perquè sabem que Camus era agnòstic i diu que la seva mare és Crist. Se la veu com una moixquina ignorant que ella no coneix la vida de Crist sinó a la creu. El personatge de la mare, amb una vida dura i humil, sembla la imatge de Crist que pateix. Aquesta mare mitificada representa la representació del pobre, de la persona humiliada. I com es diu a l'Evangeli, el pobre és el preferit de Déu. Aquí es posa en valor la mare, el pare. És com dir, com a l'Evangeli, que els últims seran els primers.
i Camus havia escrit eren i són més grans que jo. Una mena de canvi dels valors habituals, és el que veiem aquí, i sabem que l'obra literària de Camus mostrarà aquesta preocupació constant dels silenciosos, els que ell anomenarà els muts, els humiliats. La mare n'és l'emblema i el punt de partida, i entenem per què el pròleg de L'Envers et l'Endroit diu que li agradaria col·locar al centre l'admirable silenci d'una mare i l'esforç d'un home per arribar o trobar una justícia o un amor que equilibri aquest silenci. Aquí hi ha... és equilibrar, no es pot negar el que ha passat, però podem intentar equilibrar el que ha passat a través d'aquesta bellesa. I acabaré. Sembla evident que aquestes figures de l'infància, i espero que sigui clar, que aquestes figures de la infància a nivells diferents tenen un paper en l'inici de l'obra i en la continuïtat de l'obra. Representen veritablement una font que no s'ha esgotat mai, una font que desborda en el moment en què Camus escriu El primer home. Són diàlegs sovint silenciosos, que s'assemblen a presències inoblidables. El pare, la mare, el professor són presències inoblidables que han tingut una repercussió en el seu art i en la funció que li va donar al seu art. Aquestes 2 o 3 imatges simples i grans sobre les quals trobem a través dels viaranys de l'art són tot menys una nostàlgia estèril o un retorn al passat. Es tracta d'un retorn al passat, però un passat recomposat a través del pas del temps, per la maduresa de l'artista i recomposat per les imatges que ens ofereix. És un retorn a les figures de l'origen, però per trobar aquest fervor i per poder continuar. El diàleg veritable al capdavall implica evolució, moviment, recomposició, escoltar l'altre. A través del seu treball literari, Camus va fer d'aquests temes i d'aquestes persones tan íntimes i singulars figures universals que arriben als lectors, i cadascú de nosaltres pot reconèixer les seves pròpies fidelitats i diàlegs interiors en aquestes figures. I Camus va saber fer d'aquestes figures de la infància no espais de replegament, d'especulació, sinó més aviat una ocasió per poder relacionar-los amb els altres, manifestant veritablement que la creació és un diàleg. Moltes gràcies. Pues vamos a ver, mundo COVID. Vamos a seguir con nuestras... Doncs continuarem amb la nostra següent taula rodona que titula aquesta jornada del dissabte L'art no pot ser un monòleg, i per això convido a pujar a l'escenari a Najat Jani, l'escriptora, Maria Pagès, coreògrafa, ballarina, i Noa i Gildor, que també ens acompanyaran en aquest trio al principi de dones acompanyades pel Gil, doncs, que ens parlaran de la noció de diàleg a través de 3 creacions diferents, a través de l'escriptura, el cos i la veu, com hem pogut gaudir-ne ahir per la nit.